Moltes gràcies, senyor president. Senyories, ben trobats una altra vegada ací. Consellera, la meva més sincera felicitació, no solament pel nomenament, sinó per ser una de les poques persones que, havent estat al cap d'una conselleria en l'anterior legislatura, segueix al cap de la mateixa conselleria, per tant, té un reconeixement per part del seu partit. Espero que també al final estiguem tots contents de la seva presidència d'esta conselleria. Començaré dient que el seu discurs en línies generals podem dir que està bé, en el sentit de que estem sentint coses que fan falta en el camp, que són imprescindibles en el camp valencià. El problema és que, com diu la senyora Crespo, en la seva situació en la conselleria al llarg d'aquests 4 anys, vostè és la que més pressupost ha perdut. Consellera, pues sap que li ho he dit moltes vegades. És que si seguim 4 anys més, vostè no haurà perdut pressupost. Haurà perdut el pressupost, no li en quedarà. Serà impossible fer absolutament res. I en aquesta línia, com un toc d'atenció, espere que totes aquestes actuacions que vostè acaba d'explicar així tinguin d'ací 4 dies la corresponent partida a línia pressupostària per a poder-les executar, perquè si no serà un atèntic fracàs, perquè no se podran dur a terme. Pues, dit això, diria que caldria que haver començat en una, situant el camp valencià en el lloc on està. Perquè clar, això ens sona molt a música celestial, com he dit, necessària, però poc realista. El camp valencià està en una situació que vostè no ha definit. Està en una crisi, permanent. A millor per això, perquè la crisi és permanent, no s'han donat compte en els discursos que han fet en les últimes legislatures, en la presentació de les conselleries, la conselleria d'Agricultura, quan la crisi era permanent, fa 4 anys el discurs era el mateix, fa 8 anys era aproximadament el mateix, fa 12 anys era aproximadament el mateix, denotant que el camp valencià no nota la crisi econòmica i social en la qual estem avui, sinó que el camp valencià arrastrava des de fa molts anys una crisi econòmica que lògicament s'incentiva encara més en la situació actual. Mire, a mi m'hauria agradat que donar una visió més oberta del que és l'agricultura, dels valors de l'agricultura. Està clar que el factor fonamental tindrem que establir-lo a través del, o s'establia clàssicament a través del que és el valor del producte que se generava a través de l'agricultura, el producte que es produïa. Avui tenim que parlar de la funció social de l'agricultura, la funció social. Igual que una empresa parla de la seva funció social quan crea uns llocs de treball i diu que té una funció social, l'agricultura té una funció social molt més ampla, perquè l'agricultura, a més d'un producte, de ser economia, té altres valors. Com ha dit, és territori, és conservació del territori, però conservació del territori molt pràctica, incendis, fixació de la població, repartiment de la població al llarg de tot el terreny, per tant, és creació de treball ahir, però és purament medi ambient també. Medi ambient no només en l'aspecte territorial. Jo recordo que les empreses que emeteixen, els països, els estats que emeten massa CO2 tenen unes sancions. L'agricultura absorbeix CO2 i per tant un efecte mediambiental positiu que hem de tenir en compte, les plantes en si. La senyora Crespo ho ha dit també, i coincidisc en ella, és cultura, és identitat, però també és salut. L'alimentació, la bona alimentació també és salut. I per tant té una importància en la seva funció social, quan no també una funció política en la qüestió de que és un producte, un sector estratègic, estratègic, que devem de conservar, ens costa el que costa, perquè no podem tenir una dependència de tot el sector primari de lo que són altres països, i si seguim aquest procés al final tindrem una dependència total. Aquesta és la situació. Per tant, preocupant, perquè això són els valors, però la situació, mire, parlava de, vostè ha parlat de les ajudes de la PAC, que realment així arriben menys, no és novetat, ja fa molts anys que els agricultors valencians tenen un impacte menor en, en el que és la recepció de les ajudes de la PAC per la seva estructura. Però clar, ahir té vostè, té que apuntar-se des d'aquests últims 4 anys un gran fracàs i apuntar-se perquè no se repetisca en aquest moment, perquè vostès tenien programes per a precisament modificar, si no l'estructura, si el que és l'organització de la producció a través dels cultius en comú, per exemple, programes que pràcticament no han tingut dotació econòmica i programes que pràcticament no han tingut resultat. I per tant, ahir sí que també trobo que faltar que vostè mateix hagi fet un poquet d'anàlisi de lo que és la situació anterior, un poquet l'autocrítica,
Perquè, clar, dir que farem, sense en un moment que no sabem quines partides pressupostàries tindrem, i dir farem, tots estarem d'acord, sí, a mi em pareix molt bé pràcticament tot el que ha dit, però no realista. No realista. Així tenim en aquest moment un despoblament bestial de les zones rurals. Despoblament enorme. Causa fonamental, doncs, una de les causes, però important, és la falta de rendibilitat. I aquesta falta de rendibilitat està en base a diversos factors. Un primer factor és l'augment dels costos de factors de producció, tant el que és els pinsos per als animals com l'electricitat, com el gasoil, i això afecta tot el sector primari, de maquinària, fertilitzants, els problemes que ens venen de les limitacions a través de la Unió Europea que no afecten a altres països, vostè també ha parlat d'això, i sí que estem totalment d'acord en que tenim que tindre la reciprocitat realment i en les mateixes condicions, però clar, això ajuntar junt en el que és la baixada de l'estat i dels preus en origen es posa a el desastre. En 8 anys la renda agrària ha disminuït un 20%. La renda agrària mitjana dels nostres agricultors i agricultores ha disminuït en 8 anys un 20%. Així no pocs projectes podem fer. Per tant, o fem l'activitat agrària rendible o no podrem fixar la població en el medi rural. L'administració té l'obligació, serveis i infraestructures, més assegurar la rendibilitat. Vostè ha parlat d'una cosa, però me permetrà que li fique un dubte, no una negació, però sí un dubte. Vostè m'ha parlat clarament de les assegurances i dins d'elles ha introduït la renda agrària. Recordarà, consellera, que en l'anterior legislatura 3 vegades vaig presentar aquest projecte a les Corts. Que l'últim va ser, després d'aprovar-lo en un plenari paregut al d'avui, el van presentar com a esmena a pressupostos i vostès van votar que no. Per tant, a més de parlar de projectes, fa falta credibilitat. No dic que no la tingui, dic que se la té que guanyar. Que se la té que guanyar votant que sí, la pròxima vegada, o posant-lo com a iniciativa seva en una línia pressupostària, però que és la creació de l'assegurança de renda que ja demana tota la societat agrària. I això és una situació. I per tant, s'ha de demanar a Xina, però també han de demanar. Vostè ha parlat de les pràctiques comercials i nosaltres parlem de mesures per a protegir realment aquest desfasament d'acte de preus que hi ha en origen i en comerç. Però clar, li tinc que recordar que així mateixa hem discutit una proposició de llei en l'anterior legislatura en la qual demanàvem que se creara una llei de comerç específica per a productes peribles en allò que sí que tenim competències. Ja sé que les competències de comerç no les tenim totes a la comunitat, però en allò que sí que tenim competències. I se va votar que no. Me permetrà que li repetisca que la credibilitat a partir d'aquest punt s'ha de guanyar. No li la negue, li repetís, però se l'ha de guanyar. Se l'ha de guanyar perquè han d'anar els productes de manera que tingui una major transparència. Jo mateix havia expressat la proposta d'un etiquetatge diferent per als productes peribles. Se va votar que no. S'han de guanyar. A mi no ens haurem de posar d'acord. Perfecte, vostè ha fet un oferiment en el qual vostè sap, a més, que l'ha tingut des del primer moment i que quan he fet preguntes, he fet això, ha servit a vegades per tirar projectes que no se recordaven i tirar-los endavant i fer-se. Per tant, d'acord en aquesta col·laboració. Ha parlat del relleu generacional. És molt greu, consellera, és molt greu. Avui, pràcticament la meitat dels titulars de les explotacions agràries de la Comunitat Valenciana tenen més de 65 anys. El 70% més de 55. El 70% més de 55. Però no és això, no. És que en els últims 10 anys han augmentat els majors de 65 del 34 al 43, però a més han disminuït les explotacions, el qual vol dir que el percentatge encara és molt més gran. Sap quan n'hi ha avui de menys de 34 anys? El 2%. El 2% dels titulars de les explotacions agràries valencianes tenen menys de 34 anys. El 98% més. En aquesta situació vostè parla d'influenciar, però com? Com anem a fixar els joves en l'activitat agrària? En una activitat que estem dient que té una impossibilitat de fer-se productiva quan no tingui una actuació directa, decidida i contínua de les administracions. I dic de les administracions, però nosaltres tenim les competències en agricultura i, per tant, jo puc parlar de l'Estat en allò que té competències, però sap que no m'agrada parlar-ne en allò que tenim les nostres competències. Així. Per tant, dic d'aquesta seriedat. Com anem a fer el relleu generacional? Quins avantatges donarem? Com convencerem el jove perquè sàpiga que pot viure tota la seva vida del treball del camp? I això és com? Són interrogants. Són interrogants que plantegem nosaltres i que no tenim avui contestació. I que m'agradaria que la tinguera, encara que no fora avui, però tindre-la, perquè aquesta és la situació del camp valencià.
Ha parlat de la ramaderia. Sap que en 10 anys s'han perdut 258.000 caps de ramat? Eixa és la situació. I per què? Per l'augment dels costos i per la davallada dels preus de venda. I el producte en el mercat no està més barat. Consellera, aquesta és la situació. Podríem parlar hores d'aquesta situació i per tant jo el demano que és que a les solucions que es convença avui mateixa, que comenci a convencer-nos de quines solucions que vostè ha aportat no són paraules que estaríem d'acord quasi la majoria, però tindran una línia econòmica, una partida econòmica en el pressupost del 2012 que vam per a poder-les fer realitat. Moltes gràcies. Bé, consellera, coincidim en l'anàlisi, coincidim en la valoració del camp, que és molt positiu. Diré allò que parlava d'aquesta valoració de la funció social, que seria a més de l'econòmica, això que parlem d'ordenació de territori, de beneficis mediambientals, de fixació de la població, de també conservació de trets culturals, del que es relaciona la salut. Només es queda posar-nos d'acord al respecte en una cosa. Quan val això? Ixa és la paraula per a mi que he quedat per a posar-me d'acord. Quan val? Quan estan disposats a posar vostès per això? Això té un valor. Quants diners estan disposats a posar per a compensar aquesta funció social que el camp i que els agricultors i agricultores estan complint? I per una altra part, que és necessària com a complement d'allò que no reben en base a la producció. Tindrem que parlar-ne. Quants diners són això? Quan val quantificar-lo? I quantificar jo, no sé si m'he expressat malament, igual que vull quantificar, quan val el programa d'incorporació de joves, que podíem dir-lo, digue-li el nom que vulgui, al camp. Perquè jo no parlava dels diners del fons europeu. Jo parlava dels diners. Quants diners estem disposats a posar si del fons europeu si venen o de la Generalitat? Quan fa falta per a aquesta renovació generacional del camp? Estem d'acord que fa falta. El problema que tenim ara, que tant de bo el solucionem, és posar-nos d'acord en quines quantitats són les necessàries per a fer un programa realment eficaç per a fer un relleu generacional en el camp. Al igual, hi ha algunes coses que ha afirmat que no he parlat abans perquè el temps és limitat, però vostè, a veure, el problema de la mosca, de prevenció, lògicament, parlem. La realitat és que abans repartien les càrregues gratuïtes tant la trampa com l'insecticida per a tots i ara no. Realitat. Casualitat. Dades. Clar que dades. Algú diran manipulades. No ho sé, no les faig jo. En què ens basem? Pues en els professionals del camp, en les organitzacions professionals agràries. El 26 d'agost denotava un augment de la població de la mosca mediterrània en un 30%. Casualitat? Coincidència? No ho sé. Però vostè sap que moltes vegades que així tenim una zona, les zones en les quals hi ha molts arbres aïllats, que no formen part d'una gran explotació, i que en aquests materials se passava, i que ara, molt possiblement, com no són qüestions que econòmicament rendien, no es passen. No sé si això ho han tingut en compte a l'hora de dir aquesta nova moda de combatre o de no combatre tant el que és la plaga de la mosca. Agricultura ecològica, no l'havíem parlat, jo sí que volia. Mira, hi ha unes dades positives, no totes les dades, senyor Giner, no totes són negatives. En els últims anys han registrat un augment en el país del 46%. Un augment de producció i de dedicació de terrenys a l'agricultura ecològica. Però clar, això està degut sobretot a la crisi de preu del sector tradicional i que la gent s'espavile conforme pot per a millorar. Però clar, no siguem espectaculars en això. El preu que rep un citricultor, per posar un exemple ecològic, és el que rebia fa 5 anys un citricultor convencional. El de fa 5 anys. El que avui rep un citricultor ecològic és el mateix que fa 5 anys rebia. Per tant, se mereixen alguna cosa més. Algunes organitzacions professionals estan demanant que propici una llei de producte artesà
precisament per afavorir aquest mercat de proximitat, sobretot en els productes ecològics. Però després també, no, jo no havia parlat, però vull parlar dels transgènics. Vostè ha dit unes coses que no són, però almenys a la meva interpretació, no són totalment reals. Vull dir, que no puguem declarar-nos un terreny lliure de transgènics en la comunitat, jo dubte, jo crec que sí que podem. Sobretot perquè, a més, tenim que tindre una política clara. Per a mi no coincidís que diu, volem promocionar per una part la producció ecològica, però per l'altra tindrem al seu costat una producció de transgènics. Mire, això és molt perillós. I vaig a posar, per exemple, una notícia de fa poc, estem parlant de setembre, els tribunals de justícia de la Unió Europea han dictaminat que la mel contaminada amb pol·len derivat d'organismes transgènics en Alemanya no va ser poder-se comercialitzar sense autorització prèvia. Però mire, això pot passar així. Així, quan parli cara a nivell d'estat... Vaig acabant, senyor diputat. De seguida, senyor president. A nivell d'estat s'està produint també estos cultius de panís transgènic, els mateixos que han produït la contaminació en Alemanya. Això pot ocasionar moltes pèrdues. Per tant, no és, al meu parecer, no és no pot anar la mateixa línia política el treballar els transgènics, no, sobretot perquè vostè ho ha dit molt clar, quan es afecta una població que ens afecta políticament, com és en este cas Vinaròs, han donat informes negatius per a que no es pugui fer, perquè la societat estava contestant això i vostès tampoc volien enfrontar-se a una societat que avui, en la qual vostès governen avui, i que no volia de cap manera que allí s'implantassin un cultiu de transgènics. Moltes gràcies.